L'Institut d'Estudis Ceretans i l'Ajuntament de Ger, amb el suport del Consell Comarcal, coordinen la Diada de la Cerdanya 2011. Així com Estavar va ser escollit l'any passat, enguany el poble de Ger acull la 29a edició d'aquestes jornades. Aquesta festivitat té un objectiu principal: promoure la col·laboració i el treball conjunt entre els ajuntaments francesos i catalans de la Cerdanya. Durant tot el cap de setmana, els assistents poden gaudir d'un variat programa ple d'actes, conferències i activitats diverses. A les 11 del matí de dissabte, els més petits s'han entretingut amb els jocs infantils a la plaça Major. La mainada s'ha divertit amb jocs d'estil tradicional. Paral·lelament, la Fira d'Artesania i Alimentació ha tingut lloc pels carrers del poble. Artesans d'arreu han obert parades on els visitants han pogut adquirir una àmplia varietat de productes fets a mà i de qualitat durant tot el cap de setmana. A les 5, la Cristina ha demostrat la seva destresa per ensinistrar gossos en una exhibició de dog frisbee, on el públic ha pogut comprovar les excel·lents aptituds de la Lua. Els més petits han tingut l'oportunitat d'interactuar amb aquest border collie tan espavilat. Seguidament, a les 6 ha tingut lloc la conferència anual a la sala d'actes de l'Ajuntament, on l'alcalde de Ger, Alfons Casamajor, ha presentat el tema de la tertúlia basat en la creixent necessitat de consolidar la marca Cerdanya de cara al turisme, per tal d'adaptar-se a les noves vies de comunicació. Experts en els sectors de cultura, medi ambient, esports, gastronomia i hostaleria han exposat els atractius que defineixen la Cerdanya i la fan única. Tots els representants han conclòs que l'eficàcia de la promoció turística de la comarca millorarà amb una organització planejada i mesurada des de la unió dels municipis de tots dos cantons de la frontera. A les 10 del matí de diumenge 28 d'agost s'ha convocat a tots els alcaldes de la vall, ja siguin de l'Alta o la Baixa Cerdanya, per dur a terme la segona Assemblea General. Tomàs Torrent, president de l'Institut d'Estudis Ceretans, explica que per primera vegada a l'Assemblea s'aprova un acord. Bé, avui a les 10 del matí s'ha celebrat l'Assemblea General de Cerdanya. És la segona Assemblea General de Cerdanya que es celebra. L'any passat a Estavar, la Diada d'Estavar, es va constituir l'Assemblea, es van aprovar els estatuts, però l'Assemblea encara no havia aprovat cap acord, no havia acordat cap actuació ni havia acordat cap proposta. Aquí és el primer lloc on per primer cop s'acorda un parell de propostes, bàsicament d'acció. Una ha estat l'aportació per part dels municipis d'una quantitat econòmica per mantenir la Diada, i l'altre ha estat el començar a treballar per coordinar la informació turística de les dues bandes de la frontera. És a dir, una i altra part es comprometen per d'aportar-se tota la informació, de manera que si tu vas a una oficina de turisme de Font-romeu puguis tenir informació sobre les esglésies romàniques de Bor i de Martinet i de Talló, i al contrari. Llavors, bé, jo estic molt satisfet perquè el camí ha estat molt llarg i no és gens fàcil, però crec que han fet el primer pas de funcionament coordinat de tota la comarca. El punt fluix és que no ha vingut tothom, per descomptat, aquest és el punt dèbil. Sempre costa, això és un tema que la frontera existeix i seria absurd negar-ho. Doncs quan es fa una Diada a la Baixa sempre falta més gent de la d'Alta i quan es fa l'Alta sempre falta més gent de la Baixa. Això costa saltar aquesta frontera, aquest mental que tenim encara una mica tots plegats. Però bueno, jo penso que estem caminant en la bona direcció, la prova és que es van fent coses i que cada cop hi ha propostes concretes que estan sobre la taula i que penso que es materialitzaran, i avui ha estat un dia, penso, històric en aquest sentit, des del manifest de Font-romeu l'any 98, en el que els alcaldes van signar l'acord en el que es proposaven crear un òrgan gestor de tota la comarca. Avui hem fet el primer pas per començar a fer-lo efectiu. Paral·lelament als debats polítics, l'ambient festiu continua amb el torneig de bitlles catalanes, on els participants han posat a prova la seva punteria amb aquest esport de tradició catalana. A continuació s'ha celebrat la missa de diumenge, que ha estat inclosa al programa d'activitats de la Diada. Sota el sol imponent del migdia, els sardanistes s'han agafat les mans i han format rotllanes per ballar la dansa popular catalana al ritme binari de la copla.
Entre tots els actes programats de diumenge destaca la inauguració de la plaça del Mirador, que ha estat acompanyada per la cercavila dels gegants. El nou mirador, situat damunt de l'església de Ger, gaudeix d'una ubicació privilegiada i unes vistes excel·lents de la Tossa d'Alp i de la cara nord de la Serra del Cadí. L'empresa Arròs i Fideus ha estat l'encarregada de cuinar la fideuà del dinar popular. L'aroma excel·lent del marisc cobria la gana mentre l'activista Núria Cadenes feia el pregó de la diada. L'han acompanyat el president del Consell Comarcal Ramon Moliner, el seu homòleg francès Georges Armengol i l'eurodiputat de CiU Ramon Tremosa. Després del dinar, Tomàs Torrent ha entregat una rèplica del símbol de la diada a l'alcalde de Ger i ha donat el relleu a Oceja, població que acollirà la festa el proper any. Més que mai, la diada de la Cerdanya ha esdevingut amb força el símbol de la necessària i desitjada unitat d'una comarca dividida en dos estats.